M'ha assustat moltíssim quan el senyor Campos ha resumit aquestes polítiques transversals amb una activitat que es feu en un moment concret, en una festa concreta. I jo crec que el tema de la transversalitat en la gestió d'un ajuntament és molt més complex que això i vostès espero i confie que ho sàpiguen, almenys que ho sàpiguen, encara que no ho estiguen desenvolupant avui per avui. És de veres. Gestionar aquest ajuntament no és fàcil, però si les digueren que era fàcil, els mentiren, de veres que els mentiren. Però no s'imaginen la impotència que crea l'estar així, veient que estan desaprofitant una ocasió d'or de treballar unes àrees fonamentals per al canvi, per a la transformació d'esta ciutat. On estan aquests canvis? És de veres, han tingut problemes en les bosses de treball, han tingut uns altres problemes. Jo he trobat borses de treball a l'Horta i a mi m'han dit nosaltres les hem compartit. Quin problema hi ha en compartir borses de treball? Per exemple, a l'Ajuntament de Paiporta, on vostès gestionen, per exemple, l'àrea de serveis socials. 22 persones contractades per a treballar pel poble. I la gent d'Igualtat, saben quant de temps està funcionant aquesta gent d'Igualtat? Any i mig, senyors i senyores, any i mig treballant per les torrentines, per fer polítiques transformadores. Clar que està molt bé el punt violeta, molt mono, però això no és treballar l'igualtat, senyors i senyores. Hi ha moltes coses que estan en el trasfons, que s'han de treballar des de tot l'equip de govern per a que aquestes polítiques puguen ser realment transformadores i engrescadores de la nostra societat. Moltes gràcies.